Eso no me pasó nunca. Hola, amics i amigues. Mentre tornava a YouTube, m'he parat a fer moltes coses. Mentre he tingut, com que el temps m'ho permetia, mentre he tingut a fer moltes coses. Primer vaig parar a recollir foques que s'havien afogat dins la piscina. Pesen lo seu, però bueno, jo només dic que caçar ovnis amb la xancleta. He après a cuinar per la família, que per cert em van dir que estava molt bo, m'han dit que hi tornés, i sap que no saben el meu secret. He après a posar les coses al seu lloc i a guardar-les de manera que es conservessin, amb una cosa quadrada que normalment és blanca i que està freda dins. També he patat molt la xerrada amb els veïns, com que en tinc tants, m'he pogut permetre parlar de tot. Cotillejar, parlar de l'altre veí... I a més, és tan trempat que em va donar la mà. He après una cosa que em servirà molt per la vida, molt. He après a fer passe de models. Molt, és que us ho recomano molt. Per la vostra salut és increïble. Super sexy, porno, tot això que diuen por ahí, doncs tot això. També he tingut temps per tallar l'herba del jardí, tot i que em va passar el temps molt ràpid. I és que amb aquelles tisores van superbé, ja us les recomanaré, t'ho juro. Tallen tot en un moment. 3 hectàrees en 10 minuts. Sí, sí. I també vaig tenir temps per espantar grans animalots que m'envaïen la casa. Està tot solucionat. Ara ja no en tinc cap ni un. Com que ja he fet tot això que us he dit, torno a ser a YouTube i tinc més temps per tornar a fer vídeos. I fins aquí el meu camí fins a YouTube. I fins allà el vídeo d'avui. Hola!